Hola famílies, esta setmana al trosset educatiu parlarem de l'espòs dels nostres fills i filles i com donar-los-hi un bon acompanyament emocional. La por és una emoció molt freqüent, sobretot a la infància. És una resposta innata del nostre cervell dissenyada per a protegir-nos de situacions de perill. Com totes les emocions, ens ajuda a adaptar-nos al nostre entorn. A nosaltres ens agrada dir que les emocions no són ni bones ni dolentes, simplement són necessàries. Aquesta emoció ens pot afectar a nivell emocional, conductual i fisiològic. Emocionalment ens pot afectar experimentant angoixa, inseguretat, estrès. A nivell conductual podem observar les rabietes dels nostres fills i filles, mals hàbits, insomni. I a nivell fisiològic se poden donar episodis de mareig, de vertigen, mal de panxa, mal de cap. I per què tenen por els nostres fills i filles? Doncs molt fàcil. Totes les persones tenim por a les situacions desconegudes, simplement perquè no sabem què passarà, encara no ho hem après. I des de que naixem, tot és nou per a nosaltres. Quan som petits, no tenim la capacitat per a diferenciar entre la por real i la irreal. Això es pot allargar fins a aproximadament els 10 anys d'edat. A mesura que anem creixent, anem aprenent i també agafem seguretat i van desapareixent les pors. Així que haurem de conviure amb les pors dels nostres fills i filles, tot i que mentrestant els podem ajudar per a que les visquen de la millor manera. Les pors van canviant en les etapes evolutives. Fins als 6 mesos es considera que no en experimentem. La primera que tenim és l'absència de la mare i el pare, i això és un indicador de maduresa. Després venen pors més relacionades amb estímuls imaginaris i abstractes, i a l'etapa escolar aquestes comencen a ser més basades en la realitat. I posteriorment, a la preadolescència i adolescència, prenen importància aquelles pors relacionades amb l'acceptació social i els èxits personals. Com a adults de referència, podem ajudar als nostres fills i filles a superar les seues pors. Primer que tot, identificant-les i prenent-ne consciència. No les hem d'amagar. Parlem-ne amb naturalitat. És important que els donem un espai d'escolta activa per parlar de les pors, amb seguretat i confiança. Hem de tenir en compte el que acabem de dir, validant les seves emocions i evitant judicis. Per a ells, són pors reals i importants. Per estranyes que ens semblin, no les hem de ridiculitzar. És fonamental no enfadar-nos en ells ni obligar-los a canviar d'actitud. És important que no els fem sentir malament per tenir una por. Expliquem-los que la por és normal i hem de respectar el seu ritme. Oferim-los suport i demostrem-los que les pors es poden superar. És molt important la nostra actitud. Recordeu que som el seu model. Ajudem-los a analitzar racionalment que estan fora de perill. Avaluïn el seu propi nivell de por. Preguntem-los què els ajuda a sentir-se segurs i tranquils. Podem explicar-los el que ens ajuda a nosaltres, per exemple, respirar profundament, pensar en coses agradables, recordar que estem fora de perill. I a poc anem afrontant i pactant amb els nostres fills i filles com ho farem per superar-ho junts. Per exemple, si tenen por dels gossos, podem acordar que un dia anirem per un carrer que sabem que hi ha un gos tancat i el mirarem de certa distància. Com veieu, és habitual que els infants i adolescents experimentin alguna porofòbia en algun moment. En aquest aspecte podem estar tranquils. Solament pot desencadenar una situació problemàtica quan el terror del xiquet o xiqueta sigui desadaptatiu i perduri molt de temps. És a dir, quan ens està afectant el nostre funcionament de la vida diària. Llavors, és el moment de demanar ajuda professional. Aquí us deixem 3 recomanacions. La vacuna contra el miedo és un llibre que ens dona eines per ajudar els nostres fills i filles a superar les seves pors. El nou virus de la valentia és un conte curt dirigit als més petits de la casa i parla de les pors que han vingut amb el Covid-19. I per últim, la pel·lícula del revés tracta de les emocions i com aquestes ens afecten al llarg de la nostra vida. I com sempre, us deixem el nostre compte d'Instagram, Facebook i correu electrònic per si ens voleu fer alguna consulta o proposta. Moltes gràcies pel vostre temps
I fins al proper trosset educatiu.